El matí de la Ràdio Pública de Badalona amb Núria Rodríguez. Badalona matí. 11 i 5 minuts. Ara fa uns dies arrencava la campanya de vacunació contra el coronavirus als majors de 80 anys. Es tracta ja de la quarta dosi de la vacuna, que en aquesta ocasió s'administrarà de forma conjunta també amb la vacuna de la grip. Avui es dona el tret de sortir de la campanya de vacunació aquí, a l'àrea sanitària metropolitana nord. I ho fa allà on es va començar també a punxar la primera dosi de la vacuna contra el coronavirus. Parlem de la residència Vallesol, a la ciutat de Badalona, aquí al barri del centre. Anem fins allà on es troba la nostra companya, la Sara Nicolás. Molt bon dia. Bon dia, Núria. Doncs així mateix, dilluns va començar la vacunació de la quarta dosi als majors de 80 anys i als usuaris de la residència a tot Catalunya. I avui dijous comença a Badalona i ho fa precisament, com deies, al mateix lloc on també va començar la primera campanya de vacunació de la Covid, al desembre del 2022. A la residència Vallesol, l'usuari Rafael Perea, de 94 anys, va ser la primera persona immunitzada a la nostra ciutat. I ara, gairebé dos anys després, els usuaris de la residència Vallesol de Badalona reben aquesta dosi de reforç. Per parlar d'aquest tema, tenim aquí el coordinador mèdic de Vallesol a Catalunya, el doctor Jordi Rubio. Bon dia, doctor. Hola, bon dia, què tal? Perfecte, Jordi. Doncs, doctor Jordi, llavors volem preguntar-te sobre quina ha estat l'afortunat que ha rebut aquesta primera dosi aquesta quarta dosi. Sí, pues mira, tenim el mateix persona que va ser l'any passat, que és el senyor Rafael Perea, que va ingressar aquí el 2009, que porta 13 anys amb nosaltres i que, per sort, manté amb nosaltres tot aquest temps i és la segona vegada que fa la vacunació de reforç d'aquest any de la quarta dosi. Perfecte, doctor. Doncs ara et volíem preguntar quina és la vacuna que estan rebent ara els residents aquí de Vallesol, perquè, si no entenem malament, aquestes noves vacunes estan adaptades a les noves variants d'Omicron. Sí, aquest any han posat la vacuna de Pfizer, que és una bivalente i que està adaptada tant per la variante clàssica de Wuhan i la d'Omicron, no? I d'algunes possibles altres variacions que pugui haver d'aquest virus del Covid. Els residents aquí de la residència Vallesol de Badalona, quina combinació de vacunes reben? Sempre han rebut a Pfizer. La primera va ser Pfizer i aquest any també continua amb la mateixa, que va ser la primera, la mateixa marca. I, doctor, aquests residents estan rebent simultàniament també la vacuna de la grip i, si en cas positiu, per què és important que rebin aquestes dues vacunes? En un principi fent les dues perquè augmenta, vull dir, la capacitat immunològica. No n'hi ha cap, està demostrat que no n'hi ha cap problema en administrar les dues dosis al mateix temps i perquè realment en aquest moment es solapa la possibilitat de tant de vacunació del Covid com de la vacuna en el període estacional en què ens trobem. Doncs també tenim aquí una usuària que també ha rebut aquesta quarta dosi de la vacuna. Ella és la Maria Batlle i és una resident d'aquí de la residència Vallesol de Badalona. Bon dia, Maria. Bon dia. Avui has rebut la quarta dosi d'aquesta vacuna contra la Covid. Estàs contenta? Sí. Et volia preguntar, com ha canviat la teva vida des de la pandèmia, ara fa dos anys que vau començar a vacunar-vos, fins ara que has rebut aquesta quarta dosi? No sé si els residents de les residències heu perdut una miqueta la por i han canviat moltes coses en la vostra vida. No he tingut mai de por en vacunar-me. No, més que en vacunar-te, et parlava de la pandèmia, doncs si ara ja... Pues em feia molt de respecte, moltíssim. I ara ha canviat la teva vida? No sé si abans doncs, han canviat molt els protocols. Potser abans no podies rebre tantes visites com ara mateix. Exacte. I ara més o menys pots veure més la teva família, amics que venen aquí a veure't a la residència. Exacte, i a més pots sortir. Que abans no podies sortir. I ara pots sortir, pots rebre la família i amics. I la nostra vida ha canviat. Em pugui rebre els familiars i veure'ls. Perfecte, Maria, doncs moltes gràcies. I tenim aquí a una de les infermeres, una infermera de l'equip d'atenció de residències de BCA, que és la Teresa Pujades, que ens parlarà d'aquesta campanya de la quarta dosi de vacunació. Bon dia. Hola, bon dia.
Doncs, Teresa, ens pots parlar de com s'està fent la previsió de vacunació? Aquí a la residència Vallestor es farà tot avui o s'han establert torns? Mira, nosaltres el dilluns, dia 26, vam iniciar la campanya de vacunació a residències de Badalona, de zona BCA, i cada dia hem establert el poder anar a una residència. Avui estem aquí a Vallesol. Intentarem, avui som un equip de 3 infermers que estem donant suport a les infermeres d'aquí del centre per poder vacunar tothom de grip i de Covid. Perfecte, Teresa. Doncs et volia preguntar quin és el protocol que esteu seguint ara mateix i quant de temps preveieu que trigareu en vacunar tota la població de residències d'aquí de Badalona? Mira, el protocol el vam rebre del departament la setmana passada, l'hem estat revisant i hem anat fent llistats de totes les persones a qui els hi podíem donar aquesta dosi de record, aquesta quarta dosi. I quina era la segona pregunta que m'has fet? Quant de temps trigarem a nivell de residències de BCA? En principi aquesta setmana acabarem amb els residents. I el que també estem oferint és el vacunar tant de grip com de Covid al personal que treballa a totes les residències. I creiem que entre potser 10 dies més finalitzarem. Com esteu organitzat la primera jornada d'aquesta quarta dosi de vacunació aquí a la residència Vallesol? Perquè, com estem a la ràdio, doncs hem de descriure una miqueta com s'està organitzant tot. S'ha organitzat una sala, s'ha planificat tot? La veritat és que molt ben coordinat. Ja portem dies parlant amb la direcció del centre i amb l'equip mèdic i d'infermeria d'aquí de la residència. I avui hem arribat, ells ja tenien preparat per identificar correctament els residents i també hi ha un procés de preparació de la vacuna tant de la grip com sobretot del Covid, i llavors ens hem organitzat, algunes infermeres preparem, unes altres administrem i altres persones van identificant també els residents perquè no hi hagi cap problema de seguretat. Perfecte. Teresa, doncs moltíssimes gràcies. Ara ens agradaria tornar amb el coordinador, el doctor Jordi Rubio, i et volíem fer preguntes en relació doncs al que la preguntàvem també a la Maria. Com ha canviat la vida aquí a la residència Vallesol? Han canviat els protocols des del 2020 fins ara? Bueno, han canviat molt. La situació, el mateix que ha comentat la resident, la Maria, és que han tornat a la normalitat, una mica més prospera a la que havia el 19 que no el del 20, que era pues, estar tancat, sense poder rebre familiars, sense sortir, mantindre un aïllament generalitzat a nivell del centre, i ara aquest any pues, la gent surt, ve a rebre les famílies, ve els amics, poden sortir, fa una vida més de normalitat, i a poc a poc vas veient que la persona també està molt més feliços a nivell emocional, perquè avui normalitza la seva vida del dia a dia, no? En quan també entra molt més gent, més ingressos, tot en conjunt és la normalitat progressiva que es va fent als centres residencials, que durant el dia el 20 va ser molt complicat. I parlant dels protocols de seguretat que tenen aquest personal, perquè imagino que també ha canviat molt la vostra manera de treballar. Sí, pràcticament el que sí que és important és que seguim mantenint les mesures una mica bàsiques, fonamentals, que són la mascareta, mantenir la distància, la higiene, la manipulació de les mans, el tractament. Pràcticament el que s'ha canviat és tota la indumentària de protecció dels equips que n'hi havia a l'inici, que tenies que anar pràcticament protegit i tot un equip complet d'una EPI per evitar el contagi. Pràcticament ara és sobretot això, les mesures bàsiques fonamentals, el mateix que aquí que a nivell de la societat, que és la mascareta, mantenir la distància i sobretot una mica tindre el sentit comú i la responsabilitat de veure on estàs i evitar pues, les grans aglomeracions que puguin evitar o facilitar el contagi. Doncs, doctor, no sé si com a curiositat teniu algun canvi que vau instal·lar pel tema de la pandèmia, però us heu adonat que és un canvi que afavoreix molt el funcionament de la residència i el voleu mantindre. No, jo crec que el que és important és poder, per la gent que ve i que confia en nosaltres, és poder tornar a fer la normalitat que tenien abans, vull dir, centres oberts, que puguis sortir, que dones un bon servei assistencial, però que sobretot mantens una bona relació, integració en la comunitat. I això és el que volem, vull dir, continuar a fer el que feien abans de normalitat en la vida diària, quotidiana de les persones.
Doncs, doctor, et volia fer una darrera pregunta, perquè et volia preguntar, ens estaves comentant que els residents estan molt més contents i que això es nota. Et volia preguntar, el personal també ho està, ara que ha passat ja temps de la pandèmia, com us trobeu ara d'ànims? Home, evidentment el personal sí que està molt més content, perquè realment el risc de possibilitat de contagi, de complicacions, no existeix. Vull dir, aunque tinguis que mantenir les mesures bàsiques de seguretat, de la mascareta, els guants, la higiene, vull dir, realment no és el mateix que portar-se aquí, i sobretot que ha minimitzat el risc de contagi a nivell del personal. Vull dir, la gent continua fent la seva vida social fora, i quan ve a treballar, doncs, en principi no té problemes de mantenir la relació amb el personal resident del centre. Vull dir, és la normalitat quotidiana. Doncs moltes gràcies, doctor. Donem les gràcies també a l'infermera Irene i al Teresa, perdó, i a la nostra resident usuària, a la Maria. Finalitzem aquesta connexió parlant que a Badalona, a les residències, hi ha un total de 2.100 persones que viuen a residències i que poden rebre aquesta vacuna. I hi ha també a Badalona, en el conjunt de la ciutat, 12.390 persones majors de 80 anys que ja poden trucar als seus CAPs per rebre aquesta vacuna. Badalona Matí.